Càpsules de salut a RAP 107. Lourdes i Lluís Isern ens proposen recomanacions de salut per al nostre cos, els dimarts a les 11 del matí. Redifusió els dimecres a les 6 a carrer 107. Bé, avui més que recomanacions parlarem d'una efemèride, perquè fa anys... No, el Lluís, que tenim aquí. Lluís, què tal? Fa poc també vaig fer també? anys. Doncs felicitats també, Lluís. Gràcies. Tu mereixes també. Bueno, però... mira, no puc parar el temps, o sigui... Escolta, però em sembla que té més anys la farmàcia, no? Sí. Quan fa aquest any? Fa 63 anys que el nostre avi, en Joaquim Isern, doncs va obrir la farmàcia aquí a Parets. 63 anys, tu? Sí. El teu avi es deia... Joaquim. Joaquim, perquè hi ha uns quants Isern, veritat? Sí. Hi havia el Salvador Isern. Sí. Bueno, era el seu fill. El fill, però el Joaquim Isern és el que va... Sí. Va ser el meu avi, el pare del meu pare, i és el que va fer la primera... No sé, la primera farmàcia de l'Eixample. Tu no hi eres, però què t'han explicat? Ella era farmacèutic d'on venia o què? Aviam, mireu-me. Ja em coneixen prou ara, no? Sí. De rap. Però tu no hi eres fa 63 anys. No. La veritat és que quan he vist fotografies, no, que estava... Clar, va ser la construcció de la línia de tren, no? I sempre es veu que la van allunyar molt del poble, perquè la gent va dir, bueno, és que tenim vaques i com passi el tren prop de les vaques, doncs traure'm mala llet. Clar, sí. Doncs el meu avi va dir, ostres, el poble està aquí i l'estació està allà a 3-4 quilòmetres, doncs fiquem una farmàcia allà al mig. La veritat que, clar, vull dir, és sorprenent perquè els primers dies i anys es veu que venia màxim un producte al dia. Clar, és que estava paredat al poble. Sí, és que i aquí hi havia cases disseminades només, oi? Però on esteu ara vosaltres? Molt poques, estava una miqueta més enllà de l'estació i he vist algunes fotografies i dic, ostres, és que només hi havia una petita. És que saps, hi ha una tenda de 2 habitacions màxim, saps? I l'Eixample ha anat creixent i creixent. I això és el que deia l'avi, que no venia ningú. Sí, la veritat, perquè clar, pensa que la farmàcia abans no era com ara que tenim els productes així envasats, abans era tot personalitzat. Tu tenies pots amb els principis actius, amb les fulles, amb això, i havíem de fer els preparats medicinals. I era com... La gent també és veritat que tenia... Bueno, que a casa seva doncs, es feia els seus remeis, no es coneixia tant la ciència i això. Què vols dir, que no anaven tant a la farmàcia, potser? No estàvem tan polimedicats, és veritat que, clar, el menjar era més... Tots menjàvem més llegums, més el que teníem al camp, no? I ara, doncs, vivim amb aquest estrès i amb aquesta... Conserves... I arribem amb molta més edat. Vull dir, també és veritat que tot ha canviat. És diferent. Tot ha canviat. D'on venia el teu avi? El meu avi va viure en un poblet dels Pirineus, que es diu Prullans, i d'allà... A Cerdanya, això és? Sí. I després va anar a Barcelona, i allà és on va tenir les primeres farmàcies, i després va tenir coses de la guerra, etc. Vull dir que és una... Una altra història. És una història llarga. Però ja era farmacèutic, ell. Sí. I finalment, doncs, al tornar a Catalunya, doncs, es va establir aquí a Parets, perquè va ser també com es diu això, el que analitza les aigües... Vale. Si hi havia bacteris Sí, com es diu? Inspector d'aigües, sí. De sanitari, sanitari de l'aigua. Sí, es veu que hi havia com posicions, no? I et deien, però en aquesta zona aquí a Parets es necessita un, i va trobar una bona oportunitat, doncs... Perquè venia de Prullans, ell. Sí. Bueno, devia marxar fora igual a França o el que sigui, no? Durant la guerra. Sí, bueno, entre Andorra i el sud d'Espanya. Vale. Vam estar, va marxar. Una part. Sí, la veritat és que jo quan he anat a la Seu d'Urgell, allà en Isern em diuen, jolins, un altre, perquè es veu... Hi ha bastants Isern, òptiques Isern, hi ha... Matalassos Isern, perfumar... Vull dir... És un cognom bastant habitual. Sí, no sé. La veritat, potser hauria de preguntar què va fer el meu avi per allà. I tant. No tens casa. Estem de celebració, Si tens casa a Cerdanya i tu no ho saps? No. Això. Jo vaig trucant, cada cop que vaig allà puc dormir aquí, i em diuen que no. Escolta, i la farmàcia dius que va tardar
en agafar una mica... El que passa que a mesura que passaven els anys la gent anava cada vegada més a la farmàcia. També va créixer molt el poble, no? Sí, jo crec que ha sigut tot una... Clar, al final Parets, a la que va entrar Grífols, el circuit de Catalunya, tenir una autopista... clar, al final estem al cantó de 2 ciutats colindants, no? Granollers, Mollet, tot s'ha anat invertint molt per aquí i per sort, doncs, crec que també ha sigut un efecte crida, molta gent sortint de Barcelona, no? Abans era unes... Pensem que l'Eixample era gent que venia a estiuejar. Correcte. Es diu, era zona estiuejants, que nosaltres ara ens explota el cap, però abans és el que et deien, no? Ens apartàvem de Barcelona perquè aquí feia fresqueta, la gent tenia els seus terrenys i molta gent, molts dels nostres clients, doncs això, la seva casa d'estiueig de tota la vida, doncs se l'han quedat com a primera residència, d'on diuen, doncs mira, que aquí estem més a gust, més tranquils, més qualitat de vida. Sí, ha canviat la cosa. Sí, jo diria que al final la nostra farmàcia ha sigut ha seguit com l'evolució amb el poble, no? S'han anat modernitzant, etc. I mira, doncs nosaltres estem en la tercera generació, ja vam venir a celebrar els 55 anys, que va ser un número així rodó, i res, 63, volem compartir amb nosaltres. Amb vosaltres, sí. Lluís, explica'm, Joaquim Isern era el primer, després qui va venir, el teu pare? El meu pare Lluís Isern. És qui va portar a la farmàcia sempre. Sí. Hi ha en el poble molta gent que et dirà el famós Pepe, que també va ser una persona, com un gerent, perquè el meu avi al final també tenia altres facetes, no? També escrivia llibres, va ser polític, no sé si va arribar a ser alcalde o alguna cosa, sí, posició correcte. Durant uns mesos, o alguna així. Durant el franquisme, això, sí. I hi ha un senyor Pepe que es va portar d'un poble de Sevilla, d'on venia, doncs que va estar com 20-30 anys portant-ho. I després es va ficar el meu pare, i ara també està l'Antonio, que tothom el deu conèixer, no? Que crec que va ser 44 anys o 43 que està treballant a la farmàcia. Sí, la veritat que és tot... No sé, és sorprenent, doncs a nosaltres ens encanta perquè és com... Bueno, una continuació, no?, de dir, ho hem fet bé, una constància, una regularitat, no és això de dir, bueno, doncs ara apostem per aquí, no? Saps què vull dir? Que ens agrada estar acompanyant a Parets, amb la gent d'aquí, i això, i anar creixent tots junts. Quan veu agafar les regnes, tu i la Lourdes? Aviam, entre el 2011, més o menys, 2011-2012. Éreu molt joves, quan teníeu en aquella època? Doncs uns 21-22 anys. Sí, el teu pare ja va dir... No, és que el nostre pare va morir el 2009. Això, vale. I vam tenir un any així de transició perquè encara no havíem acabat la carrera i va ser això, acabar la carrera i ficar-nos darrere el mostrador. Ostres, sí. A part del cop de perdre el pare, clar, veu tenir que de seguida posar-vos les piles a tirar endavant el negoci. Sí, la veritat és que és una experiència empresarial, vull dir, de molts nivells, no? Perquè tu al final estàs aprenent de farmacologia, de botànica, del món ideal, no? Perquè al final quan surts de les universitats sabem de tot i de res, no? I de cop i volta has de liderar un equip amb molta més experiència que tu, que t'han vist gairebé néixer, perquè clar, jo tinc fotos amb 4 o 5 anys darrere el mostrador amb treballadors que ara els estic dirigint, saps? I de cop i volta, doncs, a part de tot això, has de començar a aprendre tota aquesta part de salut, de comunicació, de drets laborals, o sigui que al final és, mira, un todo en uno. Ha canviat molt la farmàcia en els últims anys, oi? I el tema d'una farmàcia, que abans una farmàcia de poble, doncs, bueno, els remeis, les aspirines, però és que ara ha canviat perquè també veneu altre tipus de productes més estètics també, no? Aviam, jo per sort tinc encara tinc amics de la universitat que són de pobles així, més petitets. I és veritat que quan vaig a les seves farmàcies doncs encara sento aquesta representació, no? Clar, pobles de 800 habitants, de 1.500... Sí que ja venen altres coses, però sí, encara hi ha molt aquest factor, no? De dir, ostres, com pot ser que obrin només 2 hores i mitja a la tarda o 3 hores, saps? Quan aquí nosaltres, a part de donar salut, doncs també hi ha una part de competència, no? Que estem en aquest nivell. Clar, n'hi ha molta. Ara no sé quan
com està això d'instal·lar una farmàcia en un poble, no? Però això és segons els habitants de cada poble, no? Sí, això va són unes lleis, no sé com es diu, van per habitants, per número de residents d'hotels, per número de béns... I a aquest poble tenim 5 o 6 farmàcies, oi? Sí. I sí, la veritat és el que dèiem, no? Al final són establiments que, per sort, sobretot més en pobles, perquè, per exemple, quan tu passeges per Barcelona, els locals són tan cars i tan petits, no? Que dius, clar, és una farmàcia fa 50 metres quadrats, doncs, en canvi, aquí, per sort, i per la gent de Parets, doncs, aquests establiments, per exemple, la farmàcia Alegria, doncs, ha pogut obrir una ortopèdia, que és al final tots necessitem això i que no ens haguem d'anar desplaçant. Doncs nosaltres hem pogut tenir també això, dos llocs de controls d'anàlisis, de fer, per exemple, més farmàcia integrativa, salut integrativa... Heu ampliat l'edifici? No, això ja es va fer el 2009. Vale. 2009, però em refereixo a això, que són farmàcies més grans, que podem tenir com una secció de serveis molt més ampliada que en ciutats més grans o en altres llocs que l'espai físic és més limitat. Per això que hauríem d'agrair que tots podem tenir farmàcies de bon nivell aquí a Parets. I una clientela fixa? Sí, la veritat és que és fixa i una part no fixa. Vull dir, al final també tots estem a l'Avinguda Catalunya, no? Un lloc de pas. Que connecta pobles i zones industrials, i hem de fer d'això. Vull dir, per exemple, els diumenges hi ha molts camioners que dormen, bueno, que al final cadascú té la seva d'això, no? Aquí al cantó dels polígons i et venen clar, búlgars de 2 metres i mig, i venen de 4 en 4 i amb el Google Translator i al final, doncs mira... Sí, això canvia, Això, i després et venen la gent més gran, gent adolescents que venen d'altres llocs perquè li fa vergonya comprar no sé què, i al final és un tot en uno, no? Al final ens hem d'adaptar. Esteu oberts tots els dies? Sí, tots els dies de l'any, de 8:30 a 8:30. A part esteu de guàrdia? Clar, es considera guàrdia diurna. Les nocturnes, com tenim als hospitals ja amb farmàcies de 24 hores, tant a Mollet com a Granollers, doncs la nostra zona no es fan guàrdies nocturnes. I ara més o menys quants treballadors teniu a la farmàcia? A mi i mes germana som 13. 13? Sí. Qui ho anava a dir, això, quan el teu avi es va posar allà a l'Eixample? Sí, la veritat és que... Històries. La veritat és que algun any, crec que quan vam fer 55 i 60 anys, vam fer com una mica un mural i la gent gran els encanta, ens portava històries, retalls que tenen, fotos de quan... Perquè clar, al final... No com farmàcia de guàrdia, no la típica cosa, però és com hi ha gent de dir, no? Quan vaig fer la comunió, la farmàcia, vaig anar-hi per això, quan vaig fer la primera dent. Molta gent té històries, sí, relacionades amb la nostra farmàcia. Això podríem parlar un dia, no? Sí. Amb clients vostres de parlar de records de la farmàcia. Sí, la veritat és que és emotiu. Heu fet alguna exposició de fotos? Sí, quan vam fer els 55 anys vam aprofitar retalls i fotos de la gent per fer com un 55 gegant amb un mural. Suposo que rascant per les xarxes socials es podia trobar, no sé, alguna cosa ja. I tant. I ara us sentiu molt vinculats al poble, vosaltres, no? Sí, aviam, la veritat que nosaltres sempre hem dit, ostres, com millorar, no? Com millorar, i nosaltres més que no som, com t'ho diria, si ets client de la nostra farmàcia o has vingut, no som una farmàcia que es digui, vinga, et fico un pegado, no? O sigui, intentem anar a l'origen, intentem cuidar, intentem millorar i fer prevenció. Ser molt professionals. Sí, més que res això, no? De dir, no anar quan ja tens el problema a l'estómac, no? De dir, no, és que tengo acidez, un antiàcido, no. És mirar que puguis tornar al teu cos a funcionar, no? Una farmàcia més holística, el que hauríem de tornar, al que somos. Jo crec que demana la gent, també. Sí. Perquè a la farmàcia la gent hi va com si anés a un metge, potser, no? Sí, la veritat és que és veritat que per les reduccions de preus dels medicaments i per aquestes coses, al final hi ha molts productes que valen entre 1 euro i 2 euros. Vull dir
Què passa? Que han obligat tant els prescriptors com els metges i a nosaltres com haver de tenir una rotació massa alta perquè et surti rentable. Què vol dir això? Pues, tallar molt i cap consell, i això al final no estem fent el bé a ningú, ni als pacients, ni a nosaltres, ni al medi ambient. Doncs és intentar tornar a poc, des de consells de salut, des de dietes, amb altres productes inclús, o fins i tot és que a vegades només són consells, però tornar a la normalitat. Clar que sí. Felicitats per aquests 63 anys, 63, si ho diu aviat, de la farmàcia Isern. També teniu una òptica que té menys edat, però que també és una altra vinculat amb vosaltres a la farmàcia Isern, òptica 90, i n'hem parlat amb en Lluís Isern. Lluís, felicitats. Moltes gràcies. I anem parlant. Que vagi bé. Ens veiem la setmana que ve. Adéu.